Naixia un nen que de 7 nens vivia a Londres, es deia Fred. Son pare treballava a prop del Big Ben. I també vivia a Nova York, es deia Jimmy Scott. Sa mare treballava al Megastore. I vivia a Xangai, en Xu menjava amb palets. La seva família vivia del peix. Quants en porto? Crec que van 3, que toquen Mohamed. Vivia a Síria, a prop del desert. I em refot que l'estupidesa, la ignorància, la incertesa siguin pretext per odiar. Assumir la diferència pot ser un acte de tendresa per aprendre i començar de nou. I em refot l'embriaguesa, secretins per indolència, assumint tants prejudicis. Si poguéssim mirar enrere, retornar a la infantesa, recular per veure-ho tot millor. Era en Yuri, vivia a Moscou, a Berlín hi havia en Kurt i en Pau a Vilanova i la Geltrú. En Pau, en Kurt, en Yuri eren 7, en Xu, en Kurt, en Mohamed, però eren el mateix nen de 8 anyets. Que va a l'escola i menja carmels, arròs, panotxa o morè, però és exactament el mateix nen. I ara els nens s'han fet homes, no hi haurà guerra en aquest conte, els 7 saben que són el mateix nen. I em refot que l'estupidesa, la ignorància, la incertesa siguin pretext per odiar. Assumir la diferència pot ser un acte de tendresa per aprendre i començar de nou. I em refot l'embriaguesa, secretins per indolència, assumint tants prejudicis. Si poguéssim mirar enrere, recordar la infantesa, retornar per veure-ho tot millor. Recular per veure-ho tot millor. Recular per veure-ho tot millor.